no només descobreixo un restaurant, sinó que descobreixo un poble, tu. Sant Climent de Llobregat. I he arribat de casualitat buscant això, el Racó, que està en un poble que també està en un racó de Catalunya, molt a prop de Barcelona, per cert. Sigui com sigui, ens han recomanat molt aquest restaurant de cuina tradicional de 50 anys d'història, 2 generacions, i que té, això, certa història, que es van quedar a la casa d'un veí, van fer la cuina dins, coses maques. Bé, anem a veure què jalem aquí, perquè m'han dit que tant la carta com el menú promet. Així que vinga, veniu amb mi, que avui hi ha carretera i manta. Doncs venim del Mercabarna i no ens hem desviat gaire, Avui ens hem quedat per l'àrea metropolitana perquè estem en concret a Sant Climent de Llobregat. Hem fet una miqueta de trampa perquè estem a prop d'una carretera propet, la carretera que passa per dintre del poble, però no exactament la carretera, perquè ens ha dit que valia molt la pena venir a tastar aquest restaurant. El teníem recomanat de diversos amics que ens ho heu compartit i us explicarem una mica. És a dir, hem arribat i teníem l'opció de menú, fan un menú entre setmana que val 14 euros. El que passa és que només hi havia 2 primers i 2 segons. Crec que hi havia paella i sopa i pollastre i no me'n recordo què més. I els hem pensat que ensenyar només 2 primers i 2 segons potser era poc i no posava de valor tot el que fan aquí en aquest restaurant. Llavors, bueno, mira, avui ens hem tirat al riu i hem anat a carta. Tingueu en compte això, que el menú, si veniu entre setmana, són 14 euros, el del cap de setmana no ho sé, ara ho preguntaré, i la carta, doncs tenim de tot. Tenim des de, mira, plats molt senzillets, tipus amanida del temps, que val 7 euros, els canelons, que valen 8,50, o la sopa de peix, que val 9 euros, la paella val 13,5, que és un bon preu, o després tens peixos del dia, doncs entre 17 i 25 euros, tens carns a la brasa, que crec que tenen bona brasa perquè tenen unes 10 opcions que ronden dels 17 als 26 euros, en funció de si vols un filet o unes costelles de xai. I el Racó del Cuiner, tu. El Racó del Cuiner és una zona interessant on endinsar-nos, perquè hi ha mitges racions, cosa que et permet compartir més. Aquí trobaríem, doncs, bueno, ceps no ens sé que no n'hi ha, però foie. Hi ha molt foie, en aquesta carta us he dit que hi ha bastanta presència de foie, així que si us mola, seria un bon lloc per venir.